Bona vesprada a totes i a tots. Comparec una vegada més, com cada divendres, per tal d'avançar-vos les dades de la situació, de l'evolució de la pandèmia a la nostra ciutat, per tal també d'agrair la tasca realitzada per el Departament de Salut, Xàtiva Ontinyent, per tot el treball que s'està desenvolupant en aquest moment, especialment des de Salut Pública, i que ahir, a més, se'ns va traslladar mitjançant una reunió amb diversos alcaldes de la Vall d'Albaida. En aquest moment podem estar relativament satisfets perquè estem vivint una evolució bastant positiva. En aquest sentit, si recordem, en la setmana del 9 al 15 de novembre, és a dir, la primera setmana que vam començar a prendre mesures restrictives, en total vam tindre 185 casos, el que ens va dur a una incidència a 14 dies de 993 en 59 casos per cada 100.000 habitants. Vam aconseguir ja en la setmana següent, en la setmana del 16 al 22 de novembre, baixar de 185 a 124 casos, però donat que acumulàvem una incidència important, estàvem igualment en dades de 872 en 22 casos positius per cada 100.000 habitants. En la setmana del 23 al 29 de novembre, és a dir, fins al passat diumenge, vam aconseguir, jo crec que una evolució molt positiva per al conjunt de la ciutat, baixant de 124 casos a sols 64 casos, però també amb una incidència que encara superava 500 casos per cada 100.000 habitants, estàvem en 530 per cada 100.000, i esta setmana, fins ahir dijous, a les 11 del matí aproximadament, que són les últimes dades de les que disposem, estàvem sols en 26 casos positius, el que ens permet tindre una incidència acumulada a 14 dies de 254 per cada 100.000 habitants. Pel que fa als brots, igual que en la setmana del 16 a 22 de novembre vam tindre un màxim de brots, en total un total de 9 brots, 5 d'origen laboral, 3 d'origen familiar o social i 1 en una residència de la tercera edat. La setmana següent, ja en la del 23 a 29 de novembre, reduïem el número de brots, sols teníem ja 5, 3 d'ells de l'àmbit familiar social, 1 de l'àmbit escolar i un altre de l'àmbit laboral, i finalment en aquesta setmana, en el que duem de setmana fins a dia d'ahir, teníem 0 brots, no teníem cap brot. Per tant, tot això ens du a una situació algo millor de la que partíem, amb una incidència, per tant, més baixa que la de la mitjana de la Comunitat Valenciana, com dia 254 casos per cada 100.000 habitants, i per tant, això ens permet, d'acord també amb les recomanacions que ahir ens traslladava Salut Pública, anar relaxant d'alguna manera les mesures restrictives que vam adoptar a successius decrets per tal de garantir el control de la pandèmia. En aquest sentit, a partir d'avui signarem un decret que entrarà en vigor el proper dimecres, el dia, per tant, 9 de desembre, dimecres de la propera setmana, mitjançant el qual tornaran a autoritzar-se els actes i esdeveniments de concurrència pública, ja siguin socioculturals, esportius o lúdic-festius. D'altra banda, es procedirà ja a l'apertura del Teatre Echegaray, de la Sala Gomis, dels museus municipals, de la sala d'exposicions a la Casa de Cultura, el Palau de la Vila, la Casa de Cultura de Sant Rafael, la Casa de Cultura de la Vila, les biblioteques públiques i les sales de lectura municipals, així com de l'Espai Jove, mentre que continuaran tancats, d'acord amb la normativa autonòmica, el Centre Cívic del Llombo, el Centre Integral de Majors i el Centre Cívic de Sant Rafael, el que era l'antic menjador del Col·legi Rafael Juan Vidal. D'altra banda, també la piscina coberta continuarà tancada mentre sols es permeta l'ús per a esportistes federats. Pel que fa a les instal·lacions esportives, anem a procedir també a l'obertura de totes les instal·lacions esportives municipals, però sols, com marca la normativa autonòmica, per a competicions i entrenaments d'equips federats. D'altra banda, a partir del proper dimecres, com dic, dia 9 de desembre, també obriran les seues portes el Centre Ocupacional José Antonio Bodoque, el Centre de Dia Caixa Ontinyent i el Centre de Dia d'Inserció Sociolaboral de Menors, el Rogle. Al llarg d'aquest cap de setmana, per tal que estiguen ja el dia 9 oberts, procedirem també a llevar el balisament de jocs infantils dels parcs i jardins, així com de les pistes esportives als barris i del pump track.
Igualment, es procedeix a l'autorització de la celebració dels mercats ambulants de dilluns i del diumenge, de manera que este dilluns, dia 7, ja es podrà celebrar el tradicional mercat de dilluns a la plaça del Barranquet, això sí, amb una restricció del 50% de la seva ocupació. Així també s'incrementa l'aforament de l'autobús urbà, d'acord amb la normativa, fins a arribar al màxim que actualment la normativa permet. Tot i això, com vegeu, pensem que cal relaxar d'alguna manera les mesures, però també som plenament conscients que hem recorregut un tros de camí, però que és molt fàcil fer passes enrere. Per tant, estem davant d'un cap de setmana llarg, d'un pont de 4 dies, i per tant jo vull tornar a demanar-vos per favor al conjunt de les ciutadanes i ciutadans que mantinguem la prudència, que especialment aquella població considerada d'alt risc extreme les precaucions, que continuem mantenint el respecte a les restriccions que s'estableixen tant des del Govern d'Espanya com des de la Generalitat Valenciana, de manera que continuem respectant el toc de queda, que continuem també respectant l'obligatorietat de dur mascareta, així com de mantindre les distàncies de seguretat. És essencial que no pergam allò que hem aconseguit. Hem estat, com vos dia, pràcticament des del dia 6 del mes de novembre fins avui, dia 4, estarem fins al dia 9, és a dir, més d'un mes amb mesures de restricció per tal de frenar aquesta grandíssima pujada que vam patir especialment el mes d'octubre i part del mes de setembre. Per tant, el que vull és que continuem en aquesta mateixa línia. Si volem, d'alguna forma, tindre garantit el gaudir dels Nadals, és molt important que cuidem, que extremem la precaució al llarg d'aquest pont que anem a gaudir. Sense més, desitjant-vos a totes i a tots un bon pont, descanseu a casa a poder ser, utilitzeu mascareta a poder ser, com dic sempre, mascareta del tèxtil d'Ontinyent i continueu cuidant-se. Moltes gràcies.